Hola, fa dies que penso en compartir-vos una píndola sobre els olis essencials perquè, com molts vosaltres ja sabeu, jo a les meves classes de Shakti Dance sempre els faig servir perquè els olis essencials tenen una vibració molt elevada. Llavors ens ajudem d'aquesta eina per tal d'arribar a la vibració d'allò que volem experimentar durant aquella classe de Shakti Dance. A vegades ens ho apliquem a la pell de forma diluïda en diferents llocs del cos, o us ho poso en difusor, o us ruixo amb spray durant la relaxació. Alguna vegada fins i tot els hem begut en forma d'hidrolat. Però no sabia amb quin oli començar o què explicar-vos, i he pensat que potser començar pel kit d'inici, que és el kit d'inici que jo vaig comprar primer de tot i és amb els primers olis que vaig començar a experimentar. Llavors el kit d'inici porta 12 olis, porta 6 olis essencials i 6 sinèrgies. Si de cas us començaré explicant els olis essencials i després ja faré un altre dia una altra píndola de les sinèrgies que porta el kit d'inici. Llavors, al kit d'inici podríem començar pel meu primer enamorat, que va ser l'incens. Va ser enamorat perquè és un oli que t'ajuda realment a meditar, i ja sabeu que a mi és una cosa que m'encanta. T'ajuda molt a trobar el teu centre, i jo normalment el que faig és posar-lo en el difusor, unes quantes gotes, i per tal que tot l'ambient s'impregni d'aquesta essència. I realment la sensació és com quan també, no?, en moltes classes de ioga es posa incens en forma de cremat, no?, cremant l'incens, però el fet de posar un oli essencial, a més aquest oli essencial que és pur, que és ecològic, que sabem que és bo, doncs realment saps que t'ajuda a pujar aquesta vibració. Després el peppermint, la menta, que va molt bé per refrescar, però sobretot la meva utilitat ha sigut a casa, perquè ja sabeu també que utilitzo els olis tant per coses de casa, per la neteja de casa, com per a nivell de cosmètica, com per quan ens fem mal, no?, poder-nos curar amb allò que tenim a casa. I penso que aquests dies és realment molt necessari tenir aquest coneixement i disposar a casa, no?, d'olis essencials. Almenys a mi m'estan ajudant molt, tant a nivell emocional com a nivell de mare meva, ens ha passat això, quin oli ens pot ajudar, no?, a nivell físic. La menta, a mi em va passar que em van picar les abelles durant aquest confinament, però em va atacar tot un rus d'abelles, amb la qual cosa em van picar moltes i em vaig haver de treure el que et claven. I sola em vaig tenir de la menta perquè se'm va inflamar tot, ho tenia molt calent, i el que m'ajudava la menta era a rebaixar aquesta cremor que sentia, faig així perquè em van picar per tot el cap, a rebaixar aquesta escalfor, aquesta cremor que sentia. I després també la menta va molt bé per aquesta gent que té mal de cap, aplicant-la a la zona del clatell, i també si és un mal de cap més a nivell lateral, doncs a les zones de les temples, no? Un altre oli molt bàsic és el de llimona. El de llimona, com tots els cítrics, ajuden a connectar amb l'alegria. Normalment l'he utilitzat en difusor perquè aplicat a la pell, com que és un cítric, i jo, que m'agrada el sol i sol que està al sol, és fotosensible, llavors et podrien sortir taques. Però també l'utilitzo molt a casa per netejar. És un oli que per qualsevol... Sabeu quan el típic que tens un pot amb el pot de nocilla per treure l'enganxina, que costa un munt? Doncs tu poses una mica d'oli essencial de llimona i amb un plis se'n va allò enganxós, i llavors també pels marbres, per poder netejar els marbres de la cuina. Un altre oli superbàsic, la lavanda. La lavanda és aquell oli que quan no tens cap més i només tens lavanda sempre va bé aplicar-lo. A part és dels pocs o dels primers que es pot aplicar amb els nens. I la lavanda la pots aplicar a nivell de difusor per tenir un ambient relaxat, per exemple, o també jo me l'aplico en l'oli que em poso a nivell corporal després de la dutxa, i en l'oli de la cara també, perquè és molt hidratant i calmant. I si tens una ferida, et fa mal alguna cosa, també va molt bé la lavanda. La lavanda és un oli que sempre va bé. O sigui, davant del dubte, si poses lavanda, segur que t'ajuda. Després en el kit d'inici també ve la taronja, l'orange.
Que jo el faig servir sobretot a l'època que fa calor, l'època que ve ara, posant-me una gota a dins d'una bona ampolla d'aigua i a la nevera. I llavors és una beguda molt i molt refrescant. Com que és un cítric també, posat en el difusor per donar alegria en l'ambient, també està molt indicat. I per últim, l'últim oli base, no Sinergia, que porta el kit d'inici de Yo Living, és l'oli del copaiba. El copaiba va molt bé, és un gran antiinflamatori. Jo, de totes maneres, a part d'utilitzar-lo com a antiinflamatori, és un oli que potencia l'efecte dels altres. Per tant, moltes vegades l'afegeixo en aquella sinergia que estic realitzant per tal d'augmentar tots els efectes de l'oli. També me'l poso a les cremes, als olis, que em poso jo a nivell corporal per hidratar-me després de la dutxa. Doncs ja us faré una altra píndola de les sinèrgies perquè realment són la bomba. Si teniu algun d'aquests olis a casa i no sabeu ben bé quin ús donar-li, contacteu amb mi i si us puc ajudar us ajudaré, i si no preguntaré al meu equip de l'Amor Infinito, de Yo Living, que segur que em donen resposta. Fins demà!